De la Tecla Sala perquè aquest dissabte acollirà el primer campionat duplicat de Scrabble en català, una modalitat on l'atzar no existeix. Els aficionats a jugar amb les paraules teniu una cita el proper dissabte a la Biblioteca Tecla Sala. Allà, a partir de les 5 de la tarda, tindrà lloc el primer campionat de Scrabble duplicat de l'Hospitalet, una modalitat lleugerament diferent a la que juga habitualment. A diferència de la modalitat clàssica, s'afronta dues persones. En aquest cas, tots els jugadors juguen en les mateixes lletres, les mateixes fitxes. És a dir, aquí elimina el atzar. El Club Les Carràs és l'organitzador d'aquest campionat on tothom està convidat a participar. Cal tenir present, però, que no és pas un joc senzill. Per jugar aquesta modalitat és una mica difícil. Si voleu participar, necessita un domini de vocabulari i coneixement bàsic d'aquest joc de Scrabble, però tothom està convidat per a veure, per a curiosejar. Per a més informació i inscripcions us podeu dirigir directament al Club de Scrabble Les Carràs.